I uns altres que van tornant a fer vida normal són els nostres majors, ja que se'ls ha programat diferents activitats per a ells amb l'arribada de l'estiu. S'han programat sessions de gimnàstica i ball a la coberta del mercat a juliol i agost, unes activitats que es realitzaran amb totes les mesures de seguretat. El divendres 10 de juliol s'ha programat ball en línia, el divendres 17 Zumba Gold, el divendres 24 Pilates i el 31 Gimnàstica Activa. Per a 7 d'agost torna el ball en línia i el divendres 14 l'última sessió serà de gimnàstica saludable. Totes les activitats que hem nomenat seran de 9:30 a 10:30 del matí.